Molt bona nit, siguin benvinguts un divendres més al programa del Club Natació Banyoles. Aquesta serà una edició del programa especialment rica i variada, ja que l'actualitat ha anat canviant aquests darrers dies. Sense anar més lluny, el cap de setmana passat teníem un trofeu Ciutat de Banyoles de piragüisme, que era la primera competició que es feia al club post-confinament. I aquest dijous teníem l'entrada en vigor de noves mesures del govern per frenar els contagis de coronavirus, que passaven a prohibir qualsevol competició esportiva que no fos professional o d'àmbit estatal. Per tant, com veuen, una setmana molt canviant. Parlarem una mica de tot, però anirem per ordre també com fem habitualment, i els primers minuts del programa els destinarem a comentar l'actualitat dels últims 7 dies. A continuació, parlarem també amb el vicepresident del club, amb en Jordi Casanova, per conèixer aquestes noves restriccions que entraven en vigor la mitjanit de dijous a divendres, de quina manera afectaran el funcionament habitual del club. En la primera competició de clubs de la temporada, la Copa Catalana de Clubs Absoluta de Tercera Divisió Catalana, la secció de natació del club va aconseguir l'ascens a segona divisió. La prova es va disputar a les instal·lacions del Club Natació Barcelona diumenge passat 11 d'octubre. El Club Natació Banyoles va quedar en segona posició per darrere del Club Natació Sant Feliu i per davant del Club Natació Vic ETB. D'entre tots els resultats dels banyolins, destaquen per damunt de tot les tres victòries aconseguides per l'Ashland Reed. Repassem els resultats més destacats, començant pels relleus. El club va obtenir la segona posició en els 4% metres lliures femenins i la tercera en els 4% metres lliures masculins. Va ser també segon en 4x200 metres femenins i en 4% metres estils mixtes. En categoria modalitat individual, repetim aquestes tres victòries de l'Ashland Reed en 400 metres estils, en 100 metres braça i en 200 metres braça. D'altra banda, Nick Hugstedder va ser segon en els 200 metres lliures i tercer en els 400 metres lliures. Marc Garmendia va ser segona en 100 metres papallona i en 100 metres estils. Marc Rodríguez, tercer en 100 metres papallona i també en 200 papallona. Per la seva banda, Martina Torrent va aconseguir la segona posició en els 100 metres braça, mateix lloc que Laura Estela en els 100 metres esquena. Abril Daniel va finalitzar tercera en 200 metres papallona i Caral Valerio va ser primera en 400 metres lliures. Bé, doncs, amb l'entrada en vigor aquest dijous a la mitjanit de diverses mesures, de diverses restriccions per intentar combatre els contagis de Covid-19, avui ens hem volgut interessar en el programa del club per si aquestes restriccions afecten en major o menor mesura l'activitat que es fan a les instal·lacions del Club Natació Banyoles, i per això en el programa d'aquesta setmana també comptem amb la presència d'en Jordi Casanova, vicepresident del club. Jordi, gràcies i benvingut. Gràcies a vosaltres. Bon dia. Bé, la primera pregunta, doncs, és qüestionar-te una mica si afecta molt o poc aquesta nova tanda de restriccions, que també hi ha una part, doncs, que van encarades al món de l'esport. No sé si us canvia gaire el funcionament a nivell de club. Bé, canvia, no canvia excessivament, però sí que ens canvia, sí que es canvia algunes coses. En l'àmbit de la piscina i en l'àmbit del control de determinats aforaments i d'accessos. Comencem una mica, anem per parts. En quant a el que són aforaments, quina és l'afectació, quins seran els canvis més rellevants? Canvia una mica el que és l'aforament de la... el que és l'aforament de la piscina i l'ús de la piscina, en concret de la piscina exterior. És a dir, mentre la piscina exterior, en els moments en què hi ha grups de curset o activitats dirigides, quedarà restringit en aquells moments a l'ús dels socis, per tant, en hores que hi ha activitat de cursets i d'activitats dirigides a la piscina exterior, els socis només podran nedar a la piscina interior.
i el, en, la, en el que a la piscina interior s'ampliarà el límit horari per ús de socis. I després la piscina exterior només es podrà utilitzar pels socis entre les 7 i les 9 del matí, les 2 i les 5 de la tarda i els caps de setmana. Aquesta és la variació més important a nivell d'aforament. En la resta d'espais, el que són els aforaments d'activitats dirigides sí que afecta una mica l'aforament de les sessions de spinning, en les que ja teníem un aforament molt reduït. L'hem reduït una mica més, és a dir, es passarà a ser màxim de 22-23 per persones, tenint en compte que mai hi són totes, i l'aforament que ja era del 50%, més o menys, que es comptava que eren 25-27, que és el que fèiem fins ara, encara el reduïm més. En molts llocs no ens afecta l'aforament, perquè ja el teníem molt reduït per sota el que seria l'aforament del 50%, és a dir, la sala, el gimnàs ja estava per sota el 50%, que serien 25 i el teníem limitat a 20, el continuem tinguent limitat a 20, i bàsicament aquestes serien les afectacions més importants en termes d'aforament. No? Mm-hmm. Perfecte. Entenc, doncs, que activitats dirigides es poden seguir fent, per tant, no us heu vist obligats a canviar-ne cap ni a suprimir-ne cap, en aquest sentit. No, en quant a activitats dirigides continuen igual, és a dir, les activitats dirigides més era una cosa que la teníem molt ben registrada i que, per tant, eren grups tancats en què tenim molt ben definits qui ve i el control d'assistència en cada sessió i que ja estaven limitats als ràtios sortosament pels tipus de sala, la manera de ventilar, i nosaltres per comoditat ja anàvem amb un 50% d'ús i ara ho restringirem una miqueta més, però en principi no ens implica massa canvi. Val. Llavors, també, per fer una mica de recordatori, les noves normatives prohibeixen el que són competicions, però entrenaments doncs, els permeten. Per tant, entenc que l'activitat a les seccions continuarà com fins ara. L'activitat a les seccions continuarà com fins ara. Hi ha en aquest reajustament d'usos, és a dir, hem d'entendre que la limitació d'aforament s'ha de contemplar des de dos punts de vista, és a dir, l'aforament total de la instal·lació i, a la vegada, l'aforament de cada activitat, i, per tant, pot ser que hi hagi alguna activitat de secció o alguna activitat digerida o d'ús de soci que en algun moment sí que es pot veure afectat, en aquest sentit. I, bueno, s'haurà de limitar els horaris d'entrenament o l'ús per part de socis d'alguna sala o d'alguna instal·lació, que és el que parlàvem abans, no? Dels nous horaris de la piscina i això també ha supeditat una mica a la capacitat que tinguem de registre de tothom que estigui al club, és a dir, tothom que entra al club entra amb la pulsera i per tant està registrat, sabem quin recorregut fa més o menys a dins del club. Si l'accés per reserva acaba sent molt important, després haurem de limitar l'accés sense reserva, encara que sapiguem qui és. No sé si m'explico en aquest sentit. Mira, sí. Això eren unes mesures que anàvem implementant progressivament i que no canvia per les noves normatives. És a dir, la nova normativa no ens exigeix, que semblava que sí, però al final no s'ha publicat, de que tothom accedeixi amb reserva. Però això ho tenim a punt i pot ser que s'acabi implementant en funció dels usos que hi ha en el club. Molt bé. Ja que ara en parlaves, no ve des d'aquest dijous amb les noves mesures, però sí que fer un recordatori en aquest sentit, que ja des de fa uns quants dies abans l'accés a les instal·lacions del club ja és, diguéssim, imprescindible fer-lo amb targeta o amb pulsera, que ja s'ha de fer, ja s'ha de fer sí o sí amb aquest nou sistema. Sí, és obligatori. Si algú ve sense, ara sí que lamentablement ja no els hi donem accés. Hi ha un sistema establert més o menys de controls aleatoris perquè sempre hi ha algú que intenta fer algun tipus de trampa. I el que busquem és això, és de tenir identificat tothom que està a la secció, que si van a la sala de peses doncs hi ha un registre. Ara a la sala de peses en tot moment hi ha supervisió, és a dir, ja no hi haurà hores en les que la sala està oberta i no hi ha monitor de sala, és a dir, el monitor de sala estarà
totes les hores que hi ha activitat i que estan obertes i, per tant, per altra banda, la sauna també és obligatori accedir amb el braçalet, és a dir, la persona que només hi ha amb reserva prèvia, és a dir, la sauna s'haurà d'anar forçosament amb reserva i haurà de passar un control de pulsera doble, és a dir, l'entrada del club i l'entrada de la sauna. Entenem que són mesures que haurien de ser suficients i que el soci que fa ús de la instal·lació és una persona, són socis, majoritàriament és soci responsable i que conegut i, per tant, sabem perfectament qui són i que faran l'ús adequat, doncs entenem que de moment és suficient, no? Molt bé. I per últim, Jordi, ja que et tenim aquí i que també és una qüestió que s'ha fet pública i s'ha anunciat aquesta setmana, també per informar tots aquells socis i sòcies que no se n'hagin assabentat, sí que també aquesta setmana heu hagut de comunicar que la tradicional jornada de Sant Martirià aquest any, per qüestions de seguretat, també l'heu decidit anul·lar. Sí, efectivament. Vull dir que creiem, ja ho vam suspendre... Vam anul·lar-ho ja fa uns dies, abans de que hi hagués aquesta nova resolució. Bueno, entenem que en el context actual no és pertinent celebrar-ho. No? Sap molt de greu, perquè era una festa que per tots els esportistes i per tots el personal i socis era una jornada festiva que valoràvem molt i disfrutàvem molt, però malauradament socialitzar-nos ara ha de passar... Ha de passar en un segon terme, ho hem de limitar i creiem que és la decisió que havíem de prendre. No? Molt bé, doncs Jordi Casanova, vicepresident del club, gràcies per atendre'ns al programa. No sé si volies afegir alguna coseta més que ens hàgim deixat. Sí, Jordi, no sé si... Bueno, sí, diguem-li. Sí? Sí? Ara. Bueno, l'única cosa és això, remarcar que el... L'ús de la mascareta i de l'higiene de mans, etc, el anem ampliant a nivell del club. És a dir, el que no volem és que hi hagi espais en què es pugui socialitzar en el que la gent no utilitzi la mascareta. No? Lamentablement, tots els que som socis i fem molt ús del club, a part de fer-ne ús per entrenar, el fèiem ús per fer vida social. I ara, entre distància social i limitació de les activitats socials, gran part del que és els actius i la vida de club queden limitades, però hem d'entendre-ho i pensem que hem de remarcar i insistir i tots ser el màxim responsables per complir-ho això en aquests moments. No? Molt bé, doncs queda dit aquest missatge. Reiterar-te l'agraïment, Jordi, per atendre'ns i per actualitzar una mica tota aquesta informació i totes aquestes mesures que van canviant molt ràpidament. En aquest cas, doncs, sortosament, l'afectació no és tan gran com ha sigut amb mesures anteriors i, per tant, el que sí que volíem, però, era posar-ho en clar i que tothom doncs, tingués la informació doncs, pertinent ben clara de què es podia fer i què no es podia fer i de quina manera canviava l'activitat de club a partir d'aquest dijous a la mitjanit. Gràcies. Moltes gràcies. Un plaer sempre. Gràcies. Molt bé, doncs, aquesta ha sigut la conversa d'aquesta setmana al programa del club. Creiem que era important, després de totes aquestes mesures, d'aquesta nova etapa de restriccions anunciada pel govern, saber i posar en clar, perquè al final doncs, també són tantes mesures, tantes restriccions i van canviant tant que a vegades és fàcil confondre's i volíem deixar clar doncs, de quina manera canviava el funcionament i com s'utilitzaria doncs, el club, almenys durant aquests primers 15 dies provisionals de noves mesures. I n'hem parlat amb en Jordi Casanova, vicepresident del club. Com els dèiem al principi, abans de l'entrada en vigor d'aquestes noves mesures per frenar els contagis de coronavirus, l'activitat esportiva estava permesa amb relativa normalitat i el dissabte passat vam tenir la setena edició del Trofeu Ciutat de Banyoles de Piragüisme, un trofeu que s'havia d'haver celebrat el mes d'abril passat en ple confinament i que, per tant, es va posposar. Ha sigut la primera competició post-confinament que s'ha fet al club i el que fem ara és veure'n les millors imatges amb un reportatge on també comentarem una mica com va anar aquest Trofeu Ciutat de Banyoles.
El dissabte 10 d'octubre, el Club Natació Banyoles va viure la primera prova competitiva des de l'esclat de la pandèmia de la Covid-19. Era la 7a edició del Trofeu Ciutat de Banyoles, una prova que s'hauria d'haver portat a terme mesos enrere i que l'entitat va voler recuperar per poder oferir una competició als palistes tant del propi club com dels clubs catalans. Organitzar una prova d'aquestes característiques en el moment actual era tot un repte, ja que calia mantenir tot un seguit de normes i protocols molt estrictes per garantir la seguretat tant dels esportistes com dels assistents. Tot i això, la competició va transcorrer amb normalitat i en la classificació per clubs, el Club Natació Banyoles es va imposar amb diferència a la competició, sumant un total de 1.751 punts. El van seguir ja de lluny el Club Piragüisme Castelldefels amb 530 punts i el Club de Vela Platja Llarga amb 63. La cita era una ocasió molt esperada pels esportistes, ja que després de mesos confinats o entrenant, podien tornar a experimentar les sensacions d'una competició. Malgrat l'excepcionalitat del moment, la prova va comptar amb la participació de 165 palistes, al voltant d'un centenar del propi club i la resta procedents d'altres punts de Catalunya. Normal, amb el que ara entenguem com a normalitat, que és amb molt de protocol, amb diferents filtres per entrar al club, amb un formulari, amb la gent donada d'alta, amb tots els noms i cognoms, amb telèfons, mail, per tenir tota la traçabilitat possible per si hi hagués algun cas, però això no ens ha de fer que ho hagin d'anul·lar tot o hagin de deixar fer l'activitat. Aquesta competició, la veritat que en teníem moltes ganes de fer-la, ja la volíem fer el mes d'abril, però amb tota la pandèmia que on estàvem doncs era impossible. I a la que hem vist una petita escletxa de llum per poder fer ja començar a fer activitats amb una certa normalitat, doncs hem cregut convenient com a Club Natació Banyoles doncs, tirar endavant aquesta competició. No és amb suport de la federació va donar per acabat el calendari, però nosaltres veiem necessari doncs, fer una competició convidant a tots els clubs catalans. De fet, han vingut fins a 8 clubs, per tant, una participació d'uns 170 esportistes, més que satisfets amb la participació que hi ha hagut, amb la col·laboració i responsabilitat de la gent que ha vingut aquí a l'instal·lació, i crec que estem gaudint un altre dia de competicions amb els diferents protocols i normalitats que ens hem d'adaptar ara mateix, però molt satisfets de que la gent, els esportistes, puguin seguir competint. El palmarès de resultats va ser molt positiu pels locals, que van pujar al podi en nombroses ocasions. En categoria absoluta, per exemple, Ofir Chinchilla i Pol Busquets van guanyar en K2, modalitat en què Joan Mitjà i Aniol Descamps van ser tercers. En K2 femení, triplet local, amb Aurora Figueres i Ocean Brindó al primer lloc, Berta Masdevall i Jana Arpa segones i Ruth Ceballos i Anna Artigues terceres. També hi va haver triplet en K2 mixta, on els millors van ser Laia Pèlex i Pelayo Roza. Laura Serra i Albert Martí van acabar segons i Lluís Darné i Irma Julià tercers. En C2, victòria per Lluc Serra Mitjana i Víctor Molero. En sèniors, triomf per Pol Busquets i Aurora Figueres i tercer lloc per Guillem Parera en K1, mentre Lluc Serra Mitjana es va imposar en C1 per davant del seu company Víctor Molero. En juvenils destaquen les primeres posicions de Paula Coll i de Joan Mitjà i la segona plaça de Laura Villanova en K1. En cadets, Arnau Gràcia es va imposar per davant de Marc Andrade en K1, on Caral Garcia va ser la millor en noies. Pallari Camps va guanyar en modalitat de canoa individual. Per raons del protocol de seguretat, la prova d'aquest 2020 no va poder tenir el format de relleus ni el tram de porteig que s'havia introduït en les últimes ocasions, de manera que les proves es van concentrar a l'aigua en distàncies d'entre 1.000 i 5.000 metres. Les sortides es van repartir escalonadament al llarg de tota la matinal. El protocol és una mica com a tot arreu. Entrada al club doncs, és limitada, va per un formulari que s'han de descarregar via internet, han de demanar el seu lloc, podríem dir, un aforament limitat. Un cop aquest aforament ja està doncs, complert, no podem deixar d'entrar ningú més. Els esportistes i familiars i tots han d'entrar per portes diferents, han de fer control de presa de temperatura, neteja de mans i passar per la llistat doncs, de control conforme han entrat. Un cop surten de la instal·lació, ja no poden tornar a entrar després, ja s'han de quedar fora de instal·lació. I també hem hagut de separar molt les zones del Club de Banyoles, no hi ha ús de zona de vestidors ni dutxes. La zona de familiars i esportistes queda totalment separada també perquè no hi hagi contacte entre ells.
i un cop hagin acabat les competicions els hem d'anar convidant a fer fora de la instal·lació, amb el que això comporta doncs, que no pugui haver doncs, les trobades socials que podíem fer abans. Una de les principals mesures adoptades durant el 7è Trofeu Ciutat de Banyoles va consistir en la separació de les instal·lacions en diversos espais, garantint que públic i esportistes no es trobarien en cap moment. A més, tothom que accedia al club havia d'omplir un formulari amb les seves dades, se li controlava la temperatura i s'havia de netejar les mans amb gel hidroalcohòlic. Sí, el tema de material, hem hagut de fer les competicions, les sortides més separades, per tant, doncs, que puguem desinfectar tot el material que hagin de compartir entre ells, els que no compartien no hi havia cap problema, però sí que les competicions les hem hagut de fer una mica més espaiades, més sortides per tal que hi hagi menys participació, i el fet doncs, que el piragüisme es faci a l'aire lliure, amb una separació més que de seguretat, creiem que avui hem donat doncs, com a mode d'exemple no? de tirar endavant doncs, que podem seguir fent competicions amb normalitats diferents, però l'activitat ha de seguir sent la que era abans. El 7è Trofeu Ciutat de Banyoles va ser un èxit tan organitzatiu com en el desenvolupament de la pròpia competició després de setmanes de preparació i previsió de les diferents variables a tenir en compte. La seguretat i el gaudi de la competició a parts iguals en la primera prova competitiva post-confinament que va viure el Club Natació Banyoles. Bé, i amb el nou panorama, evidentment, de restriccions en l'activitat esportiva, ens quedem sense la secció d'agenda. Per tant, després d'aquest reportatge, on hem pogut gaudir de les millors imatges d'aquest Trofeu Ciutat de Banyoles, també regat amb pluja, el que hem de fer és acomiadar el programa d'aquesta setmana, agrair-los abans la seva companyia i esperem retrobar-los d'aquí a 7 dies amb més actualitat del club. Que vagi molt bé.